Smile and Learn. La cèl·lula. Una cèl·lula és la unitat més petita que trobem en els éssers vius. Són tan petites que no podem observar-les a simple vista. Poden tenir diferents formes, però totes es componen d'un embolcall extern i un interior aquós, en el qual es troben els seus diferents orgànuls. Estan vives i realitzen, entre d'altres, la funció de nutrició, transformar substàncies en energia, relació, responen i interaccionen amb els estímuls del medi, i reproducció. Són capaces de dirigir el seu procés de creixement i divisió. En funció del nombre de cèl·lules que componen els éssers vius, podem trobar éssers unicel·lulars i éssers pluricel·lulars. Els éssers unicel·lulars són els individus molt petits formats només per una cèl·lula. Els bacteris són éssers unicel·lulars. Els éssers pluricel·lulars són individus formats per una gran quantitat de cèl·lules. Els arbres, els animals o els éssers humans són pluricel·lulars. Segons la seva estructura, les cèl·lules poden ser procariotes o eucariotes. La característica fonamental de les cèl·lules procariotes és que l'ARN o ADN, el material genètic, està dispers per tot el citoplasma en lloc d'estar emmagatzemat en un nucli. Els bacteris són cèl·lules procariotes. La característica fonamental de les cèl·lules eucariotes és que tenen un nucli protegit per una membrana. En el seu interior es troba l'ADN, que conté el material genètic. En el citoplasma es troben tots els orgànuls. Les cèl·lules eucariotes poden ser vegetals o animals. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.